Hola, sóc l'Epíctet, sóc el gerent d'aquest establiment, la Sala Binària, sou a tallar ara mateix. Des de fa 2000 anys aquí estem fent vi. Ara vosaltres d'això en dieu denominació d'origen. En els meus temps això és simplement la zona de la Laietània, famosa arreu de tota la Mediterrània per elaborar uns vins populars, uns vins senzills, uns vins que coneixereu a través de Plini el Vell, Pomponi Mela i gent no tan de goig com podria ser Marcial. Evidentment aquí també sabem fer un vi que val la pena, un vi que no coneixeran els romans a la capital, perquè ens consumim aquí, el bo ens ho quedem per nosaltres. No adivinareu mai què és. Una clau. Una clau, sí senyor. Val? A veure, veieu com eren les claus en època romana i que ja les havien inventat. A veure, on hi ha? Això que dèiem, els més petits. Aquí, nosaltres, quan vingueu, us podem explicar com es fa el vi des de fa 2000 anys, des del moment en què es trepitja, com es premsa, com estan fetes les premses, quines fustes es fan servir, quins són els mètodes, quines són les eines, quants esclaus necessitarem, com alimentarem aquests esclaus. Perquè, és clar, un director d'un establiment d'aquest tipus necessita molts coneixements. Sóc un esclau grec, no sóc un qualsevol. I no només m'ocupo de l'elaboració del vi, sinó del treball dels esclaus, del manteniment dels esclaus, de l'alimentació, de que arribin prou ànfores buides per poder-les omplir. I ara últimament trobo a faltar el segell, el signàculum. Sense segell no podem marcar on venen els nostres vins. I de moment, no li digueu a ningú, però de moment és un disgust. Menys mal que en Luci Pedanis, l'amo, viu a Bàrquino i espero trobar-lo abans no se'n doni compte. El vi que farem aquí, us explico, farem vi popular, farem vi dels esclaus fins i tot. No vulgueu saber com era el vi dels esclaus, no us el deixarem provar. Si, en acabar la visita, voleu, si el que podem fer és un tastet dels vins blancs, dels bons vins blancs que es fan ara. No arriben a molar els vins blancs que bevia l'emperador, aquells vins de Falern, però no estan gens malament els vins actuals que es fan per aquí.